expressar la sorpresa per la reacció del Ministeri d'Interior. Entenem que és una actitud de provocació, que justament el mateix dia en què es notifica l'ordre de cessament de l'activitat de CIES, just el mateix dia comuniquin ells, els mitjans de comunicació, la reobertura. Creiem que és un menyspreu a l'Ajuntament de Barcelona. Si no han cessat, el primer que farem és enviar els inspectors, els tècnics, perquè comprovin si realment hi ha activitat de CIES o no, de CIE o no, i després, en funció de l'informe que realitzin, posarem en marxa els mecanismes coercitius que preveu la llei, amb l'ordre de precinte inclòs, si és el cas.